Emprendre socialment. Jorge León, gerent emprenedor social Can Set. Què és un emprenedor social? Un emprenedor social és una persona que té una idea i que aquesta idea el que vol principalment és la transformació del seu entorn, no? Portar en marxa un projecte econòmic, empresarial i que pugui anar acompanyat amb una capacitat de poder influir a la transformació del teu territori o d'un col·lectiu de persones. Per exemple, te pot moure que els teus col·legues, si ets jove, estan a l'atur i que veuen que tenen moltes dificultats per poder, potser et mou això i tens una idea i parles amb algú i dius, vinga, tires cap endavant, no saps ben bé què és el que passarà després, però confies, tens aquesta seguretat de dir, tiro cap endavant aquesta idea. I aquesta idea és una idea que vol implementar o entrar dins del mercat, però amb aquesta connotació de voler transformar el teu entorn, la teva realitat. Valors en l'emprenedoria social. Els valors són fonamentals per no perdre quin és el teu objectiu. Per exemple, si tens una capacitat de fer empatia, això et permet no perdre, per exemple, en el meu cas, que era l'ajuda i aquests col·lectius per poder inserir en el món laboral, això et permet no perdre l'objectiu quan comences a funcionar la teva empresa, perquè moltes vegades has de poder fer un equilibri entre el que és l'activitat econòmica pura i dura amb el que és la part, diguem-ne, social, i això és un equilibri important. Quins són els valors de Can Set? Els valors que nosaltres tenim és la transparència, ser una entitat que sigui sostenible econòmicament, és a dir, que no fem reparticions dels beneficis als socis, sinó que queden reinvertits en la pròpia entitat per poder continuar a poder complir aquest objectiu. La solidaritat, és a dir, solidaritat amb els treballadors que moltes vegades tenen moltes dificultats i que d'alguna manera aquesta estructura permet poder donar-li segones oportunitats per poder inserir-se. Les empreses ordinàries poden actuar amb responsabilitat social? Les empreses ordinàries, si poguéssim fer una miqueta comprovar la seva capacitat d'aportar valors en la seva activitat, jo crec que moltes d'elles podrien trobar-se amb una sorpresa molt agradable. Evidentment que sí. Una empresa, per exemple, que fabrica bolígrafs, per exemple, i amb la casuística que tenim actualment, que l'energia és molt cara, per exemple, aquest empresari el primer que pensarà és com reduir la seva factura energètica. Però és que no només això. En el moment que se planteja això, aquí hi ha una sostenibilitat del medi ambient. Consells per a una persona que vulgui iniciar-se en l'emprenedoria social. Els consells que jo donaria per una persona que sigui emprenedora social seria que tingui clar quina és la idea, que sigui una idea que pugui sortir del cor més que de la ment i la capacitat de superar qualsevol fracàs. Xarxa Emprèn. Impulsa el teu projecte d'empresa. xarxaemprèn.gencat.cat